El millor sabor a muntanya li'l dona la trufa a desenes de plats de Morella i el Maestrazgo. Misteri, aroma i sabor durant el mes de febrer a vora 20 restaurants de l'interior. Plats exquisits des dels entrants fins als postres amb sabor a trufa. Jornades gastronòmiques de la trufa a Morella i el Maestrazgo. Patronat de Turisme de Morella.